El bosc que més m'estimo és un àlbum il·lustrat i escrit per la Laia Berloso. Està a tot color i és perfecte pels lectors de 6 anys. Així que us el recomanem molt per la campanya de fa 6 anys, tria un llibre. És un àlbum perfecte per treballar conceptes com la conscienciació mediambiental, el reciclatge o l'economia circular, que són temes de gran actualitat en aquests moments que els nens treballen a les escoles i dels que també senten molt a parlar a casa. I a més, al final també ofereix unes recomanacions o consells sobre què podem fer nosaltres per cuidar els boscos. Ara us presento Ja soc gran, il·lustrat per la Marta Cabrol a tot color i escrit per la Susana Isern, que és una autora d'una llarga llista de contes infantils meravellosos. En aquest cas, en aquest àlbum perfecte per als lectors de 6 anys i per la campanya Fa 6 anys tria un llibre, l'autora ens plasma la història d'aquest petit elefant que ja se sent gran i que decideix demanar a la seva mare de poder anar a comprar ell sol. Estan organitzant una festa i serà el responsable de comprar la xocolata, els globus, etc. Total, que pot sortir malament. És un àlbum perfecte per parlar del repte que suposa fer-se gran i entomar noves responsabilitats. En els 6 anys és l'edat en la qual a l'escola treballen el tema de l'autonomia personal, així que és l'àlbum perfecte per tenir casa i poder-ho tractar també amb els vostres petits lectors i lectores. I finalment us vull presentar Demà fem festa, escrit per la Mercè Anguera i il·lustrat magistralment per la Cutxo. És un compendi de contes sobre les festes populars i sobre ocasions especials. És un àlbum perfecte per lectors de 6 anys, perquè és quan es tracten aquestes temàtiques a l'escola i que per tant creiem que és un títol que heu de tenir en compte per la campanya de Fa 6 anys tria un llibre. A través dels ulls, la mirada de la Emma, que és la protagonista, veurem com la seva família viu festes populars, com podria ser el Carnestoltes, el Nadal o la Castanyada, i també ocasions especials com el naixement d'un germanet, un aniversari o quan es cau un ardent, i ve el ratolinet Pérez. A més, és tan divertit, estem desitjant que descobriu la història de la Emma i la seva esbojarrada família. Aquests tres llibres i molts altres de la galera els trobareu a Bacus. Feliç lectura!